de poesia, la 52 edició de la Fira del Llibre, i text de poesia amb Ramon Guillén, que es presenta Terra d'Aigua, un poemari de ja que té uns anys, que va ser publicat a principis dels anys 90 i que ara ha recuperat el petit editor. Ramon, benvingut a Terra d'Aigua. Bon dia. Com ha sigut aquesta nova edició de Terra d'Aigua? Un poemari premiadíssim en els anys 90, un poemari cabdal dins de la teva producció poètica, i ara se recupera per als lectors. Doncs és exactament el que has dit, és el passar tants anys i veure com tots ja vam veure cada volta en l'època que estem, allò de l'elogi de l'institut que deia aquell llibre famós, en realitat cada volta estem en un temps que pregona més la velocitat, internet, Facebook, això significa que es perden molt les edicions anteriors, llibres anteriors, i jo, per exemple, parlant amb poetes joves, hi ha molts poetes joves que sabien perfectament les llibres anteriors que havia fet jo, i curiosament el meu llibre, diguem, més reconegut, no es coneixia. I aleshores vaig pensar que calia reeditar-lo, i el vaig dur al petit editor, de seguida van dir que sí, o sigui que van creure de seguida en el llibre, i van pensar que el que calia era reeditar-lo i tornar a posar-lo en circulació. De fet, molta gent s'ha interessat, perquè és un llibre completament introbable. Bueno, no ser que siga per pàgines d'estes de segona mà, que són prou cars ja, però... Recordem que va ser el Premi Ausens Mas de Gandia l'any 92, Premi de la Crítica Serrador en el 94 i Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians també en el 94. Tots els premis. Clar, tenia dos premis de la crítica i, clar, i això va fer cridar molt l'atenció sobre el llibre. De fet, per a ser un llibre de poesia, aleshores les tirades eren de 1.500 en aquella època, o 1.400, quasi 500, vorejant. Es va acabar, això no és habitual, ara les tirades, i més en l'edició digital, que permet variar més, són més, poden ser més de 500 exemplars com a màxim. I, ja, i si s'esgota ja va bé, perquè és prou complicat. Què trobem en este poemari de Ramon Guillén, ara ja a la distància del temps? La veritat és que m'agrada tornar-lo a rellegir. Sí que és de veres que els poetes no són com els narradors. Un narrador, això que deia García Márquez, que jo els meus llibres no es torna a rellegir, no es torna a llegir. Això els poetes no ho fem, perquè tu quan fas antologies, quan vas a llegir poemes en públic, d'alguna forma recuperes poemes antics, tries els millors que queden en públics. Allò que diuen alguns poetes és grans èxits, és que deixes en públic que queden bé, i aleshores sí que és de veres que es tenim més així, però així tot n'hi ha un gran nombre de poemes del llibre que jo els tenia molt oblidats i al tornar a llegir-los els he recuperat. Sí que és de veres que el tipus de poesia, molt d'arrel simbolista, i molta introspecció, molt d'intimisme i també, diguem-ne, una temàtica molt dura, és un llibre prou trist en aquest sentit, sí que és de veres que ara estic prou lluny d'aquest tipus de fer poesia, però no deixa de ser un llibre que la gent em demanava i que clar, si jo digués interessant no queda bé, però que ho diguin els poetes, que ho diguin ells i ja està. Un llibre en el que les imatges retòriques tenen molta força. Sí, no, és un llibre, però fins i tot el joc fonètic està molt treballat. Per exemple, n'hi ha un poema que és Mirall d'aigua, i això ho nota un crític de l'avui, em vaig quedar sorprès perquè pensava que no se n'adonaven, on es juga molt en el toc de la repetició de la doble L. N'hi ha un poema com Pont de fusta, que dius, així n'hi ha un excés de repetició de la R i està fet precisament a propòsit per a que sembli el carreu de les pedreres, per a que costi de llegir. Vull dir, aquestes qüestions que el lector no té per què adonar-se. És com... tu has de fer el poema que al lector li arriba i li agrada. Ell no té per què saber els mecanismes, com ho has fet. Però sí que és de veres que això fa que d'alguna forma el poemari hagi arribat a molta gent i de fet, bueno, Miquel Gil, música Un silenci, Josep Alemany, música Naia, ai, música Pont de fusta, el grup Naia, música Albufera i un altre poema que he oblidat, vull dir que sí. Terra d'Aigua, una referència també molt al teu entorn, al teu medi cultural. Sí, diguem-ne Albuferenca, molt d'aigua molls. De fet, n'hi havia una plaqueta anterior que es deia Aigua molls i en deia un poemes del llibre. Sí, Terra d'Aigua, en realitat el que vull dir és que és un llibre... La terra, evidentment, és un element ferm i l'aigua no. Intenta caminar per aigua molls, per terra d'aigua, segurament t'enfonsaràs. En realitat és com una metàfora molt evident de la vida. Clar. Jo soc l'altre mort que ha de venir, eh? Terra d'aigua, de boira molt molets. Sí, això en realitat era d'un poema, de les ombres seduïdes. I d'això ve el títol del llibre, de Terra d'aigua. És curiós perquè una vegada, això és una anècdota, no? Però una vegada
un altre bon amic, de Julio Ricardo Trigo, també estava embolicat. Sí, exacte, ell va ser capaç de dir-ho, sí. Però n'hi ha una vegada que em van dir que... Ho va dir, no, això de Terra d'Aigua és un vers d'Eugenio d'Andrade, que me l'havia copiat. Jo ho sabia, dic, de quin any és el llibre d'Eugenio d'Andrade? De tal any, dic, ah. Doncs aleshores Eugenio d'Andrade m'hauria copiat a mi perquè jo publiqui, abans que publicara el llibre, Les ombres seduïdes. Dic, home, és casualitat, però vull dir que em va fer gràcia per això. Són dos llibres capdalt en la teva producció, Terra d'Aigua i ombres seduïdes, ara que l'has nomenat. Sí, bueno, en realitat a mi m'agrada creure que són dos capdals cadascú pel que sigues. Dos capdals en un moment. Sí, sí, en el seu moment. No, però té raó, Les ombres seduïdes també. El que passa és que Les ombres seduïdes és el poemari que menys han llegit, perquè també és el que té més dificultat. La segona part del llibre i el poema darrer són un tour de force tècnic i molta, molta metàfora, i sí que és de veres que a la gent li ha costat més d'arribar. Sí que és de veres que han hagut molts crítics que han dit que era el llibre que més els agradava. Jo recordo que Ferran Carbó, que Antoni Ferrer i Perales, que David Castillo era el llibre que més agradava el meu, però clar, això depèn de cada lector. Tornem a esta edició del Petit Editor, una edició molt acurada, preciosista, en unes imatges molt especials. Si te sembla, anem a mostrar-ho a la càmera perquè se puguem veure. Comenta com ha estat aquesta edició i a qui pertanyen aquestes fantàstiques il·lustracions que acompanyen, sempre en plan a part. Sí, sí. És en realitat obra sobre paper. Ell, els autors, a ell lo d'il·lustració no li agrada, però és obra sobre paper. Ell agafà la edició de Terra d'Aigua, evidentment, i començà a treballar sobre ella, i allò que li suggeria anava fent-ho. Després agafarem el llibre i van triar cada diguem, pintura el que més li anava a cada al poema. O sigui, que no és casualitat que aquest, precisament, vaig al mirall d'aigua, n'hi ha algú que són molt evident, Tempesta, té molta força, un color blau molt, molt fort, un altre que es diu Solar, és un color groc molt, molt fort, vull dir, està molt treballat, i la veritat és que Juan Olivares, bueno, jo sempre l'he admirat com a pintor, i ja fa anys que volíem fer alguna cosa junts, i ara hem tingut l'oportunitat. Ja havíem fet alguna cosa, jo en alguna exposició d'ell havia escrit alguna cosa, en un catàleg seu vaig fer un poema sobre la seva obra, que després publico en un llibre, però clar, mira, per exemple, Albufera, ahí està el color marró, ahí parla del fang immens, vull dir, està molt en relació, sí, sí, sí. Ara, sí que és de veres que hem d'agrair-li a David Vidal, el petit editor, que ens hagi donat tanta llibertat i que hagi sigut tan pacient amb nosaltres. La veritat és que ell també s'ha cregut molt el projecte, evidentment, però bueno, si estàs treballant de fans en editors, saps que ho seu creuen més que altres, ell s'ho ha creuen molt. I el que està molt bé, i ahir acabant l'entrevista, és recuperar este poemari teu. Terra d'Aigua, Ramon Guillén, un poemari que va ser Premi Ausias Mart del 92, Premi de la Crítica Salvador i Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians de l'any 94, que ha recuperat ara per als lectors del 2017 i 2018 el Petit Editor. Un plaer, Ramon. Moltes gràcies. I molts llibres. Gràcies. Thank you.